Talk about life and talk about death and everything in between, like it's nothing, and the words are easy. No tens temps per decidir, estàs classificat. Pagues i vas. Si no pagues ara, no hi vas. I estaven ells, jo no hi vaig, i ja ens vaig començar a encalentir una mica, joder, a mi, i tal. I ja en aquell moment se van acabar d'encalentir, bueno, i tot cap allà. Ara veurem com ens esperarà per allà. Son de aquí, de Mallorca, somos compañeros, hemos ido juntos a Frankfurt, hemos clasificado juntos y eso ha hecho fuerza para que vayamos juntos todos. Mira, el meu objectiu és anar-me'n de vacacions amb la dona i el nen, simplement. I aprofitaré per fer la prova. No tinc objectiu de dir m'agradaria quedar dins els 3 primers. No, hombre, clar que m'agradaria, ¿entiendes? Porque es una medalla quedar dins els 3 primers, però és impossible. El objetivo principal, como siempre, Hawái es diferente, es acabarlo. Con la dureza que tiene sí el circuito, el clima, pues ya con acabarlo ya es un gran resultado. Pero bueno, me gustaría intentar mejorar lo que hice la otra vez. Es igual que la otra vez, simplemente que pues, la diferencia es que esta vez sé dónde voy, sé la dureza del circuito, la otra vez me lo contaban Campillo, los otros compañeros, pero esta vez ya sé dónde voy yo. L'únic problema de Hawái és que no pot dur neopreno. És inconvenient més gros. Si jo en neopreno me defens perquè com que flot, pues me defens. En canvi, sense neopreno, tinc que fer un esforç doble que quan agafis la bicicleta, tot l'esforç que hauré fet nedant el sofriré amb la bicicleta. Així com a dins l'aigua sofren molt, en canvi, quan pas de bicicleta a córrer, pues es córrer no... tinc aquesta sort que no sofresc i puc fer ritmes que faig, que me surten corregant. Ja tenies el genoll tocat dret l'any passat, però clar, per no forçar el dret, forçaven l'esquerra. I el cudi, en els 21 quilòmetres, en els quilòmetres 6-7, vaig notar un clic i va ser que jo me vaig fer mal. L'única idea que puc tenir allà és intentar anar a batre el rècord mundial del sector de bicicleta y en escorre, pues, para que sea válido el récord, entre comillas, hay que llegar. Con lo cual m'estic veient 35 quilòmetres bons caminant per allà per Hawái amb una calor, però bueno, sofrirem. Et sempre estrany el barram, et sempre passar aquells 10 minuts, 15 minuts, 20 minuts, mitja hora de patir, perquè saps que després d'aquesta mitja hora les coses potser t'anarà puesto, tornar a reviscolar i podràs continuar, no? És a dir, arribant a aquell límit aquí on els altres diuen tio, jo no puc més, seguir lluitant i seguir tirant per endavant, no? Y esos momentos duros que crees que ya no puedes más, sacar fuerza donde no tienes para poder acabar. I me diu que si m'ho classifico l'any que ve hi tornaré a anar, perquè diu, ja m'ha passat i com aquell no n'hi ha d'altre. Jo no ho puc dir perquè no he estat. Nos vemos Hawái. Nos vemos a Hawái.